Bon dia, benvinguts en aquesta casa, que és la casa de la llengua catalana i la casa del coneixement dels països catalans. En primer lloc, volia excusar la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, la senyora Teresa Cabré, i també la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, la senyora Isasco Narreche. Les dues avui tenien altres actes i no ens poden acompanyar, però déu-n'hi-do els que som de bons. I també els que estan connectats per internet. Ho dic amb alegria perquè ben aviat veureu que hi ha una novetat sobre aquesta paraula al diccionari. I doncs els que ens acompanyen per internet o els que ho veuran a partir de demà. Ja sabeu que de fa uns quants anys, crec que són quatre, que fem aquest acte que es diu el Premi Òmnium Passa Examen a l'Institut d'Estudis Catalans. I doncs que ens agrada parlar amb els guanyadors del Premi Òmnium per analitzar les obres, analitzar les novel·les guanyadores i, si encara pot ser des d'un punt de vista lingüístic, més encara ens agrada en aquesta casa, com és natural. Aquest acte l'organitza l'ARVIS, que és l'àrea de visibilitat de la secció filològica, que és una unitat que no s'atura de donar-nos alegries, com l'organització d'aquest acte. Avui tenim el gust de reunir-nos per parlar del setè Premi Òmnium, que és la novel·la La mestra i la bèstia, amb la seva autora, que és la senyora Imma Monsó, que ens acompanya. És una obra que ha editat l'editorial Anagrama i també ens acompanya la senyora Isabel Obiols, que és l'editora. Bé, sempre és un plaer, sobretot quan en una novel·la et trobes, ja ho he dit, un plaer per a nosaltres, quan et trobes alguna singularitat, algun aspecte lingüístic. I en aquest cas, com sabeu, la protagonista de la novel·la es desplaça per fer de mestra a la Ribagorça i, per tant, hi ha certes característiques del parlar de la Ribagorça que hi han quedat reflectides. I ara veurem com i quin esforç ha hagut de fer l'autora perquè això quedàs bé. A mi m'agrada quan en una novel·la puc llegir coses com llegia perquè volia sortir de la misèria, llegia perquè volia salvar-se, llegia perquè volia ser lliure, sàvia, rica i feliç. O llegir ens fa grans, o llegir ens salva de la podridura. O va demanar una filla que llegís molt perquè sabia que només llegir ens pot salvar d'aquesta ignomínia. Lluitar contra l'ignomínia que ens envolta encara ara i no als anys 50, jo crec que és el nostre deure i és la nostra passió. Molt benvinguts a tots i sobretot als que avui heu de donar veu a tots els dubtes i a totes les solucions, a totes les passions que desperta aquesta novel·la. Moltes gràcies. Té ara la paraula la vicepresidenta tercera d'Òmnium Cultural, que és la senyora Marta Garsavall, per favor. Hola, bona tarda a tothom. Estem molt contents d'estar aquí un any més i d'aquest acte que organitza la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'any passat ens trobàvem en aquest espai i recordo que jo mateixa també us explicava el que va motivar la Junta d'Òmnium l'any 2017 a pensar en crear un guardó que pogués igualar-se a premis potents de la literatura mundial, com són el Premi Goncourt francès o l'anglès Booker. Tenint en compte que som en un estat que no juga especialment a favor de la literatura catalana, per dir-ho d'alguna manera, aquella junta vam imaginar, jo ja en formava part, un guardó que prestigiés la literatura catalana dins i fora del propi àmbit cultural. I vam apostar per crear un catàleg
de les millors novel·les de cada any i donar visibilitat a les grans obres i als grans autors i autores actuals. Com ho faríem? Doncs impulsant un guardó que no pertany a cap editorial ni institució pública, que està obert a totes les editorials, en el qual l'obra seleccionada l'escull un jurat independent entre les obres ja publicades. No ha estat fàcil, però creiem que avui podem dir que hem aconseguit crear aquesta marca, aquesta petjada dins el panorama literari i cultural dels Països Catalans. I podem dir orgulloses que som davant el guardó en llengua catalana més ben dotat econòmicament. L'obra publicada es premia amb 20.000 euros i directes al guardonat i 5.000 euros més a promoció de l'obra. L'objectiu d'Òmnium és prestigiar les lletres catalanes i fomentar-ne la traducció, i ho hem aconseguit. Per exemple, tenim el cas de l'obra guanyadora de la segona edició, Aprendre a parlar amb les plantes, que es va traduir al polonès, al portuguès, al neerlandès, al castellà, a l'alemany i a l'anglès. O el cas de Canto jo i la muntanya balla, finalista de la tercera edició, que es va traduir a una quinzena d'idiomes. I què no dir del cas de Boulder, de l'Eva Baltasar, que va guanyar el guardó en l'edició del 2020 i que va arribar després a ser finalista del Booker i que s'ha traduït a 9 llengües. Evidentment, a Òmnium sabem que hem de seguir regant i mimant tot l'espai destinat als premis literaris, que hem de seguir cuidant el guardó que avui ens ocupa, que hem de seguir fent créixer la nit de Santa Llúcia. Però som conscients també que no podem deixar de batallar en altres àmbits en què la llengua ens reclama, a l'escola, a l'audiovisual, al cinema, a l'esport, a la sanitat, en la qüestió de l'oficialitat a Europa. Des d'Òmnium treballem pel català a tots els nivells o, com ens agrada dir, en tots els fronts. Hem de ser tot arreu. De fet, fa un temps vam encarregar els informes més complets sobre l'ús de la llengua per detectar els llocs on calia incidir-hi més. En els últims temps ens hem situat en aquests àmbits prioritaris on es juga el futur del català i ara ens toca desplegar tota la nostra maquinària per augmentar-ne l'ús. No podem oblidar que les xifres ens diuen que l'ús social ha anat disminuint, però les xifres també ens diuen que tenim més de 2 milions de persones al país que volen aprendre o millorar el català, i l'oferta de cursos actuals és insuficient. Per tant, aquí tenim un gran repte de país que cal assumir. I aquí Òmnium hi serà. I acabo. Contribuir a la difusió i la lectura a casa nostra és treballar per una societat més culta i madura, més crítica i conscient, més rica en els seus imaginaris. I amb això, més capaç de fer front col·lectivament als reptes que ens imposa el món que ens ha tocat viure. No dubteu que des d'Òmnium seguirem posant la nostra potència al servei del país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Doncs bé, ja és el moment per començar. Imma, si us plau, si ens acompanyes. Seu aquí i provarem de mirar-nos sense agafar tortícolis, eh? I així podrem conversar una miqueta. No, com estiguis còmode, però amb el micròfon, això sí, perquè pensa que, a banda de la gent que ens acompanya aquí, hi ha unes 38.414 persones connectades ara a YouTube, i per tant, si no, no et sentiran. Molt bé. A veure, primer de tot, La mestra i la bèstia és una novel·la que els que t'hem anat llegint i seguint i detectem alguns personatges molt monsonians, molt teus, aquesta Severina, però d'entrada diries tu que un dels grans temes de La Bella i la Bèstia, de La Mestra i la Bèstia, és el silenci? Sí. El silenci en diverses capes, eh? Uh-huh. I en diversos aspectes. Hi ha el trasfons aquest de la Guerra Civil i, per tant, tot allò que no es diu, però, a més, hi ha la vida solitària de la Severina, les poques paraules que hi ha al seu voltant, si traiem les dels llibres, precisament, i també les de la mare, que li fa l'escola a casa, I el silenci propi dels temps, no? I el silenci, és a dir, és un món on el silenci té moltes cares. Jo crec que aquí n'hi ha unes quantes. La Severina, per qui no estigui situat, diguem, és una filla dels vençuts, de la guerra, sí. Podem dir, que d'una banda és educada d'una manera prou crítica per part, sobretot, de sa mare, que és qui l'educa,
però també amb el límit de que no pugui semblar una desafecta al règim, no? De manera que, clar, hi ha un punt, fins i tot t'he de dir que còmic, entre el que sap i el que no sap, el mite que fa que el lector, que més o menys sabem una mica més, de la seva visió de les hordes comunistes que apareix constantment, això t'ho vas anar trobant, era com ja la intenció inicial de dir, treballant aquests dos nivells, d'algú que és educada i fins i tot que l'intenten transmetre l'esperit crític, però en canvi no massa crític, o com va això? És que, clar, la Severina és una ingènua, però una ingènua diria a la manera... a mi em recorda una mica el personatge de Dostoyevski, del Mishkin, no? I aquest idiota que d'alguna manera... Príncep idiota. Sí, és ingènua en oposició al pedant, diguéssim, no? En oposició també a l'arrogància dels adults. Aquest ser que no té pressupòsits, que no té filtre, que intenta copsar-ho tot amb una mirada neta, amb una mirada verge, i llavors doncs, té molt d'aquest tipus concret d'ingenuïtat. Després també és curiós perquè a la Roma antiga l'ingenu eren els homes lliures, és a dir, hi havia els liberto que, uh-huh. i que havien estat manumesos, però l'ingenui és el que sempre ha estat lliure i mai no ha estat esclau. És a dir, hi ha també una certa llibertat en aquesta ingenuïtat, en aquest no saber per què tot li és donat com una cosa nova que ella ha d'esbrinar. No? I aleshores, d'altra banda, és una persona que de vegades no fa preguntes en general, no fa totes les preguntes que caldria fer i prefereix que d'alguna manera anar-ho sabent per ella mateixa. No? I anar consultant els diccionaris. I sobretot el diccionari, que té també una... molt adequat en aquesta casa. Que una obsessió amb el diccionari. Uh-huh. Després, el tema és que a la Severina l'educen a casa, la seva mare, que és un personatge força singular. Aleshores, quan té exàmens lliures, doncs ha d'utilitzar els llibres oficials del règim, que pels que potser fa temps que no els heu fet una mirada, val la pena fer-la perquè és absolutament extraordinari el que trobes allà. O sigui, no hi ha assignatura, no hi ha res absolutament, ni ciències naturals, ni química, ni res que no hagi de passar pels termes concrets, del franquisme estricte, sí. I pel requeté, i per la Mare de Déu, i per Déu, i per tot el que calgui. Aleshores, clar, quan ella agafa aquests llibres, doncs es posa una mica nerviosa i d'aquí també algunes situacions una mica còmiques perquè es veu obligada a fer-li entendre coses que no vol que les entengui, en el fons, no? Que no vol. Per això hi ha un moment una mica còmic, al final li diu, doncs, perquè la nena vol, en aquell moment s'hi pregunta i llavors li diu, doncs, memoritza-ho, és una opció, no? Pren-t'ho de memòria i el cara al sol, per exemple. Sí, exactament, per exemple, no? I la mare intentant treure-li ferro a totes aquestes coses, perquè tampoc, diguéssim, d'alguna manera no la vol adoctrinar tampoc en la seva onda, diguéssim, republicana. Aleshores, és clar, perquè la base de la seva educació per part de la Simona és dubte sempre. O sigui, el primer ítem de qualsevol educació és el dubte. Uh-huh. I clar, tot això crea una educació que hi ha moments que crea uns certs moments de confusió bastant còmics, perquè sí. Efectivament la nena aprèn a dubtar, però és clar, també s'ha de tenir una sèrie de certeses a partir de les quals dubtar, etc. I aleshores tot és aquesta qüestió. La resta del temps, ells tenen una petita biblioteca, diguéssim, més petita i reduïda, però ben nodrida de clàssics, de llibres que en aquell moment doncs, aquí potser no es trobaven en català, etc., o en no català, com fos, on es trobaven per altres motius polítics, i llegeix moltíssim, perquè té una mena de passió, d'obsessió, pràcticament lectora, que fa que ho llegeixi tot, fins i tot, no sé, les etiquetes de les llaunes. No? És una qüestió de que llegeix i llegeix, que és un tema, a més, que ara, de vegades, hi ha un paràgraf que fa relació a això, i de vegades quan el llegia, amb trobades i així, el trobava com commovedor, no? Perquè hem perdut tanta fe, no?, en la lectura, en la cultura... I els nostres pares i avis, etc., doncs la tenien encara i la tenien de debò, no? I pensaven que realment llegint doncs,
faríem alguna cosa de bo. Ara que parlaves de tota aquesta voluntat de lectora, tant de clàssics com el diccionari, cada cop que té dubtes i busca certeses, utilitzes durant tota la novel·la, acompanyant el creixement moral i intel·lectual de la Severina, alguns conceptes que poses en majúscula, com si fos un substantiu alemany, un dels quals és l'autosuficiència. Parla'ns una mica de l'autosuficiència que després li acaba resultant una mica com negativa o se la vol treure de sobre quan creix més. D'on la treu aquesta autosuficiència? L'autosuficiència és un concepte bàsic a la novel·la perquè té relació, guarda relació amb una mena de revelació que ella té a les primeres pàgines i que marca completament la seva vida. La Severina... és cert que és una ingènua, però també és veritat que un cop té la revelació... Que és allò de perdre-ho tot el que... Sí, hi ha una frase que amb 7 anys doncs, ella li travessa el cap quan el dia que fa 7 anys hi veu i baixa l'esplanada, una esplanada inhòspita i ventosa i decideix que com que fa molt vent vol tornar a pujar a casa, veu la seva mare preparant el pastís en aquella solitud de la casa, etcètera. Uh-huh. I li passa pel cap la frase, quan veu casa, família, lloc, paisatge, estimat, algun dia d'això no en quedarà res. I aquesta frase és una imatge, és una visió, és per ella una experiència. Jo crec que hi ha experiències com invivibles, diguéssim, i aquesta és una d'aquestes experiències, perquè no podem viure pensant això constantment, no? És devastador. Que d'alguna manera és devastador. I ella, com a nena que és, intenta treure's de sobre això pensant no treure-s'ho de sobre, sinó dir què faré per pal·liar això, i pensa doncs és quan apareix el concepte d'autosuficiència, és a dir, hi ha un moment que ho diu, no? diu tocava començar a preparar-se per perdre-ho tot i tothom. Uh-huh. Esclar, preparar-se constantment per perdre-ho tot i tothom és una vida una mica fosca, no? I dura. De manera que ella ho va fent, però s'adona que en realitat ha d'anar cap a la gent i ha d'anar cap a la pluralitat. Ella se'n va adonant de tot això, no? Durant l'adolescència, a través dels llibres, a través d'experiències com la que té a casa a Barcelona amb la seva tia Júlia. Una tieta especialment. I a través dels seus pensaments propis, que diu la seva mare. Has de tenir pensaments propis. Ella s'esforça, però vull dir, clar, li costa. Aleshores, doncs, hi ha aquesta qüestió de que apareix una autosuficiència que amb dones potser de la seva edat, que serien una mica o les nostres mares, o depèn de l'edat clar que tenim cadascú, aquesta autosuficiència es conqueria tard, no? I jo he sentit moltes dones d'aquestes edats dir: ostres, mira, doncs ara que m'he quedat vídua, particularment era quan es quedava vídua. Ara puc fer de tot. Després s'empoderava, no? Sí, sí. I a la Severina li passa una mica a l'inrevés, no? És a dir, parteix d'una autosuficiència gairebé forçada, no sols per la revelació, sinó també perquè pel context on viu, en un lloc molt solitari. Una carretera, gairebé. Efectivament, davant d'una carretera que hi transita poca gent, un lloc molt, molt solitari. El pare està absent per raons de polítiques clandestines que ella no entén i que no coneix. I que al final descobrim, exacte, però que són un misteri important. I que no coneix. Uh-huh. I per tant, parla només amb el veí de baix, que és el senyor del taller, que també sí. És un home de molt poques paraules, de manera que és una vida solitària que també fa que l'autosuficiència s'hagi de desenvolupar necessàriament. Aquí, en aquesta casa, en aquest entorn, una mica fora de la societat, és on ella pren la consciència, aquesta autosuficiència. Però aleshores, ara ho deies, té la sensació que ha d'anar a socialitzar-se o a buscar els altres, i això li prové, aquesta mirada dels altres, li prové en un pas que fem amb ella, de, com a mestra ja, agafa una destinació en un poble, diguem, de ficció, anomenat Dusa, però que és a la Ribagorça, un poble de muntanya. Com és aquest pas? O, diguem, com et planteges aquesta arribar en un poble que tothom la mira perquè és la mestra, i ella comença a veure l'altra gent? Clar, ella en realitat
pensa, si he estat sempre en un lloc on som quatre persones i no veig mai a ningú, doncs el pas següent és en un poble de 100 persones, no? Un poble molt petit, no anar-te'n a la ciutat. I és, a més, doncs, la qüestió també més fàcil, no? En aquell moment, per una noia, molt joves, és a dir, les mestres rurals, que a més eren molt joves quan tenien el primer destí, doncs ella no veu en aquell moment altra sortida, perquè a més es queda òrfana molt jove, no? Clar, i que efectivament anar-se'n en un poble i tria un poble molt petit de l'Alta Ribagorça, tria relativament, li toca també, no? Uh-huh. Aleshores, clar, ella no és tan conscient encara de que un poble petit en realitat té molts riscos, no? Per una persona, a més, que no està massa ben socialitzada, no? De manera que, com li diu la bèstia en alguns moments, no? El poble té mil ulls, i d'aquí doncs sorgeixen tota una sèrie de coses, no? És a dir, d'alguns malentesos i sobre el seu comportament i d'una sèrie de coses que van passar en el poble, van sorgint coses que formen part del seu aprenentatge, no? Perquè a ella doncs l'estora, la sorprèn doncs també el comportament a la vegada de la gent, i sobretot el que sap i no diuen, no? Que això ho sabrà a través de la bèstia. I d'alguna manera està descobrint també la maldat, no? D'una manera molt, si vols tu, infantil, perquè en ser una novel·la iniciàtica, és a dir, realment cada cosa que descobreix el lector l'estàs descobrint amb ella, no? Uh-huh. Amb aquests ulls de persona, en fi, amb aquesta virginitat, no? Que té la persona que encara no sap allò. Uh-huh. Perquè hi ha una cosa que no pensem massa sovint, i jo vaig pensar molt, no, quan escrivia la novel·la, ens costa molt recordar allò que ara sabem i no sabíem, com érem i què pensàvem en el moment que no ho sabíem. Llavors tens aquella tendència a dir, saps això? Vull dir, clar, hem nascut ensenyats, no? Totalment. Sí. Una senyora que em vaig trobar una vegada, anava per una ciutat i li vaig demanar per l'estació, i em va dir, i estava lluny a l'estació, però home, és una mica això, no? I d'aquesta manera ho vas veient tot, a més, a través del seu temps intern, a través de la seva experiència interna i a través d'aquest temps de Bersón, no? Que era temps durada i temps que no té necessàriament a veure amb el temps exterior, que ens marquen els rellotges. Hi ha una, durant tota la novel·la, hi ha la vida interior de la Severina, és el que anem resseguint, que és la seva percepció del que hi ha al voltant. Però ara has parlat molt explícitament i la tenim al títol, no? La bèstia. Clar, la Severina adusa, entre altres coses, descobreix l'erotisme, descobreix el desig, no? Descobreix fins i tot... T'he de dir que hi ha una escena que podria passar a la història com la Severina, la Meg Ryan dels altiplans gelats, perquè hi ha com un descobriment de la pròpia sexualitat, sí. Però molt particular també. En fi, hi ha un orgasme, no? Però aquesta bèstia, aquest Simeó, què significa al darrere? Què hi porta al darrere? La bèstia? O qui és la bèstia? És... Jo crec que aquí intentava descriure un personatge, tot i que està basat en un personatge real, diguéssim, però amb alguns personatges reals que he conegut, especialment carismàtics, que és un tipus de personatge que tampoc ens acostumem a trobar tan sovint. No? Uh-huh. I sempre m'ha interessat explorar aquest concepte, no? Perquè de vegades una persona... que no té especials qualitats o que té molts defectes, aconsegueix el consens de molta gent, no? De vegades de tothom. És a dir, aleshores, és una mica el cas el cas del Simeó. Carisma, diguem-ho. Carisma en brut, no? Dius, bé, té tendències molt autodestructives, és com és, es descriu físicament, i jo puc donar fe de que no hi ha cap descripció que digui que és... Que és guapo o que no. Estic, o sigui, que animo una mica. No, en canvi, dona, m'estic no trobant aquests dies que faig moltes trobades amb moltes senyores que diuen, a més és molt guapo, i jo dic, no, on ho diu això? L'han vist. No ho diu enlloc, i llavors dius, val, sí, doncs s'ha aconseguit això, no? O sigui, aquesta vol dir mena que han projectat de... en hi ha gent que projecta dret, això, no? Hi ha homes que projecten això.
I en el cas, a més, de la relació amb la Severina, que és molt particular la que es dona, perquè és molt lluny de, la moda d'ara, diguéssim, de presentar dones superempoderades que es treuen de sobre els homes que estan sempre allà intentant sí, sí, sí. devorar-les, doncs justament aquí passa, no passa al revés, perquè Severina no. és molt delicada, no es posaria mai a devorar res, però passa una mica això, no és una relació unilateral, ella, com tu has dit molt bé, és el gran descobriment de del desig, que pràcticament al començament ni sap molt bé si s'ha enamorat o no, i ell més aviat té una relació amb ella doncs, de paternal, de protecció i sobretot d'aclarir-li tota una sèrie de qüestions que tenen a veure amb la política i que ella no entenia en absolut del llenguatge de casa dels pares, perquè el llenguatge dels pares, els pares fan servir un llenguatge críptic, diguem, no? Sí, amb codi, sí, sí. Perquè ella no entengui res, la qual cosa també genera alguna situació còmica, perquè, però ella va apuntant aquestes paraules que no entén perquè té la sensació que algun dia ho entendrà, perquè li han dit, no? I tu, a més li diuen sempre, tu ja ho entendràs, quan hagis llegit prou, quan ja ho entendràs tot, aleshores ella s'ho apunta i això no ho entén mai, no? Però en aquest moment sí que la bèstia li aporta llum a moltes d'aquestes coses del seu passat i en definitiva jo diria que l'arribada i l'estada de la Severina a Dusa és, efectivament, com diu ella, a Dusa li ensenya tot. No? Ella va a ensenyar a uns nens i acaba aprenent molt. No? I és també la seva entrada, diria jo, en el món polític, és a dir, en el món polític en el sentit que té la política més, o que hauria de tenir, no? El sentit d'entendre'ns els uns amb els altres, el sentit de... Social, exacte, el sentit social de saber conviure, de saber pactar, de saber... etc. I aquí és on ella veu que, efectivament, anar cap als altres doncs, significa això. Per tant, tenim una Severina, algú que, a més, té una molt vida interior, que no acaba de comprendre des d'aquesta infància un llenguatge críptic que l'envolta, que fins i tot té la sensació que el cos li és una nosa, que és molt metafísica, podríem dir, pren consciència d'ella de petita, va a aquesta vila a muntanya d'Usa i aquí pren la mirada dels altres, se socialitza, com dius, però de sobte... Això és un període relativament curt de temps que fa de mestre un curs, no? Però de sobte després ens trobem una Severina que ja salta a ciutat. I a ciutat descobreix l'acció, no? Tot és... fa coses. És una... I dius, clar, està 57 anys sí. fins que al final mira enrere, no? Fent coses a ciutat i la fas fer ajunta lletres, que això m'ha encantat perquè és una cosa que s'utilitza gairebé com a insult quan algú li volen dir, vostè no és un escriptor, vostè és una ajunta lletres. No, no, la fas linotipista, ella. El que li hauria agradat és continuar tota la vida treballant a la linotípia, però desapareix. No? Aquest pas de la societat petita a l'anonimat de la ciutat, com la planteges? Què significa per ella? A veure, la novel·la estava pensada perquè fos només l'any que passa a Dusa. Aleshores, hi ha un moment en què començo a veure clar que és necessari posar una cosa que és un epíleg, que és això que dius tu. Aquest epíleg passa a l'actualitat, on ella recorda tot el que no sabem d'ella, ell ho anem sabent. Aleshores, aquest epíleg ha estat rebut d'una manera curiosa per la crítica, té amants apassionats i detractors convençuts dient que, no, que aquest epíleg, diguéssim, no hi hauria de ser. Jo estic molt més d'acord amb aquests últims, perquè jo sabia, quan vaig pensar en l'epíleg, que a més els epílegs a mi no m'han agradat gaire mai, vaig pensar que era molest. Tan molest com a mi em resultava seguir escrivint sobre aquella Severina que jo volia, necessitava mostrar-la com havia envellit i com s'havia fet vella i que havia fet després de tot allò que havia passat a Dusa, però em molestava per una qüestió de tipus de temps. És a dir, tu passes al 2020. El 2020, tot i que es centra l'epíleg en el moment de la pandèmia i que era bastant més tranquil del que habitualment anem, que anem molt més accelerats, doncs aquest temps precipitat de l'actualitat apareix de seguida. Apareix, jo diria que fins i tot
amb l'estil, amb la llengua. Formalment, són apareix, molt saltes, hi ha un molt salt, greu. Sí, hi ha un salt, sí, sí. Hi ha una precipitació, que és la precipitació actual. Llavors això, jo que estava escrivint allà tan bé, amb aquest temps morós que té l'obra, tan pausat i tal, doncs vaig notar aquesta sensació com una mica desagradable. I jo crec que també, després ho he vist, ho han dit, no? Pues és la que nota el lector. De sobte et poses en una situació on tot va tremendament de pressa i això, en comparació del que has passat doncs, fins llavors, doncs, és una mica molest. Però a la vegada penso que estava també molt bé veure que, malgrat el contrast aquest que dèiem i que li ha fet la vida tan difícil, no? De ser, d'alguna manera, haver viscut haver tingut una revelació que li marca un caràcter especialment melancòlic, especialment, i una vida molt dura, doncs al final la veus que d'alguna manera ha resistit, que això està bé, diguéssim. Uh-huh. O sigui, ha tingut recursos per anar resistint, no? I potser no és el que un esperava, o potser s'hauria d'haver fotut de l'altre baix d'un pont, però no, ha resistit i ha arribat a una bellesa bastant plàcida, diguéssim. En tot aquest epíleg que tot i tot això que dius que hi ha una acceleració, hi ha un sprint, tant en el temps narratiu com en l'estil d'explicar-ho, canvia radicalment, és cert, però quedem clarament satisfets des d'un punt de vista informatiu de la novel·la, sí, de moltes de les coses que hauríem volgut saber d'ella, com per exemple com és que es va enamorar i s'enamora amb Chega de Saudade, amb una cançó entre dos que no es miren, etc. Però no volia anar per aquí, sinó que et volia demanar quin paper hi té la filla i la neta. Perquè, clar, la filla, de sobte, li entren les presses de descobrir la memòria històrica des d'una òptica intel·lectual, que és molt habitual, sí, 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 en l'actualitat. I la Severina, que és la que ho ha viscut, és com si passa molt, no?, de dir sí, sí, d'acord, però llavors quin paper hi té això, aquesta relació de mares i filles, que d'altra banda és marca sí, teva, sí, diguem, de la casa, però per què apareix aquesta filla i aquesta neta que encara se n'en fot de sa mare, diguem, sí, de la generació sí, del mig? Clar, la Severina, hem de recordar que és de l'anomenada generació del silenci, justament. Mm-hmm. Llavors, ella, d'alguna manera, respon al seu passat, no? A tot el que ha sigut sempre. Ella ja ho ha viscut, no té ganes de parlar-ne, com passava molt sovint amb aquestes persones, és a dir, no en tenien ganes i punt. La filla, que ho veu des d'un punt de vista més teòric, perquè realment no ho ha viscut, Virgínia, doncs, clar, Virgínia, no? La Virgínia. Aquí sí que hi ha un punt interessant a tocar, que és una mica el tema de la memòria històrica, no? Que és una mica el que en definitiva has dit tu. De sobte sembla moltes vegades que els joves, doncs, com que són joves, doncs, descobreixin el món, perquè, exacte. I com que a més moltes vegades no està suficientment, jo penso, no està suficientment connectat amb generacions anteriors i sobretot amb els temes de la guerra civil o de la guerra europea, doncs aviat tota la gent que pot narrar-ho en primera persona, doncs ja no hi serà i o ja no hi és. Uh-huh. Això és una qüestió especialment dura i perillosa, trobo, perquè quan aquesta gent ja no hi sigui, per sort tenim les novel·les o tenim la narrativa, però no es podrà, o sigui, no transmetre les coses des d'aquesta òptica, tant des d'aquest temps intern que dèiem fa un moment, des d'aquesta òptica subjectiva, penso que és un problema. No hi ha monument que ens pugui explicar res, no hi ha llibre d'història que ens pugui explicar les coses de la mateixa manera que les explica un testimoni. Jo no sé si heu vist un documental que va fer un jove que havia anat a Auschwitz, a les típiques visites que es fan als instituts francesos, uh-huh, per veure i per, en fi, no?, per prendre consciència i sensibilitzar-se davant l'horror i davant la duresa, etc. I el noi el que li passa és que quan arriba allà, doncs, no sent ni horror ni sent res i es preocupa perquè tots estan molt afligits i ell doncs no. Aleshores aquest noi, que és el que després fa el documental, va parlar amb el director de l'institut i li diu: ostres, estic preocupat perquè realment no vaig aconseguir sentir res. No? Això em va resultar d'una fredor.
a mi, francament, també he de dir, no m'estranya gaire, perquè aquestes visites de, quasi semblen a un parc temàtic, sí, que fan ara, no? Que fan els selfies i tot, els nens allà, en fi, hi ha una distància tremenda, no? I aleshores el director li diu, vés a veure tal persona que té ara 90 anys i que va estar-hi i que va ser-hi, tot això passa a la ciutat de Rouen, no? I la va veure i ella doncs, li explica les coses i llavors ell realment pren consciència absoluta de tot això, perquè aquí hi ha prima la emoció que genera la narració, no? L'emoció de la paraula només a través d'aquesta narració subjectiva doncs, de vegades es pot generar. A més, és molt curiós perquè la senyora té dues filles de 60 anys i bueno, la senyora comença a treure coses d'un armari que no havia tocat mai i les filles li diuen, ostres, però si no ens has parlat mai d'això. O sigui, durant les filles mai no els ha parlat d'això i en canvi amb un desconegut que arriba doncs, li explica tot això. Doncs aquesta narrativa en primera persona i és fonamental, trobo, per conservar... Doncs, jo trobo que, a més, que ho tanques, la novel·la, en aquí, a la ciutat, i amb tot aquest canvi de ritme del que parlàvem, però ho tanques amb, aquest, amb aquesta dualitat entre l'experiència viscuda, sí, transmesa d'aquella manera, intuïda, i la recerca que fa la filla. Absolutament, no? Obsessiva, sí, sí, que fa. I, magnífic. I també precipitada i accelerada, com és el temps d'avui, no? Una recerca... Doncs fixa't que en tota aquesta mitja hora que hem estat parlant de la Severina, de la Mestra i la Bèstia, en cap moment no t'he preguntat per cap qüestió lingüística del ribagorçà. Saps per què és això, no? Perquè ara ve la segona part de l'examen, o sigui, fins ara era el fàcil. Ara ve, passa examen, ara ve la part, diguem, lingüística, de manera que si et quedes aquí tranquil·lament i demanem que pugin els meus companys de secció filològica, Magí Camps, que conduirà aquesta segona part, i també el Ramon Sistac, que en fi, que consta destacadament en l'epíleg d'aquest llibre per la seva assessoria lingüística. Per tant, moltes gràcies per aquesta estoneta. Gràcies a tu. Entra el segon examinador, de l'Oguard. Bé, tinc dos monstres aquí al costat, vull dir que quedem una mica, l'examinador queda una mica arronsat, em refereixo a dos monstres del saber. Mira, com que vaig tenir l'honor de pertànyer al jurat del premi, aquí fem tots els papers de l'AUCA, només vull dir que de seguida vam... Em sembla que no revelo cap secret, Joan. De seguida tots els membres del jurat, que érem 5, vam estar d'acord a donar-li premi a aquesta novel·la, però fins i tot abans de les últimes eliminacions. O sigui, ja sortia, ja emergia com la novel·la que seria reconeguda amb aquest Premi Òmnium. Bé, diu la Severina. La Severina està en una d'aquestes reunions amb la tieta a Ciutat i diu, després d'anys d'assistir a aquelles reunions, sempre fascinada per les converses i agraïda de poder-se quedar fins a la matinada, la Severina no havia trobat una sola frase per dir en veu alta que no traís el manament escrit amb el peu. Així és que continuava limitada a un silenci escrupolós i, quan li preguntaven i si s'avorria, s'incorporava, mostrava un ampli somriure i negava enèrgicament amb el cap. Després s'adheria al respatller per fondre-s'hi i procurava respirar fluixet per no gastar l'oxigen dels que el necessitaven per dir coses importants. Amb aquest paraula penso que queda molt ben descrit el silenci, aquests silencis que dèiem al principi de la conversa, i tot i aquests silencis la novel·la és plena de paraules, de lletres, de definicions, de reflexions al voltant de la llengua. Cal aclarir, si em permets, un segon. Sí, sí. Que la Severina, quan arriba a casa de la seva tia Júlia, que és un personatge molt expeditiu, el primer que veu, ella és molt tímida, extraordinàriament tímida, la nena,
i el primer que veu és un cartell, bueno, una coseta que hi té penjada una frase que la tieta li diu que és de Pirandello, que és qui no té res a dir que no ho digui. Aleshores, clar, ella ja d'entrada queda com molt coartada. Ella s'ho pren al peu de la lletra. S'ho pren al peu de la lletra. S'ho pren al peu de la lletra i ho recordarà sempre, jo crec. Ara llegeixo un fragment del començament. Diu, ella sabria al cap de poc temps que de tots... Això és quan arriba a Dusa, quan la Sabrina arriba a Dusa. Ella sabria al cap de poc temps que de tots els adjectius que li dedicaven, els més recurrents tenien a veure amb la seva suposada delicadesa. En un principi es va sentir tranquil·la d'haver causat aquesta impressió i no alguna de pitjor, però no trigaria a adonar-se que delicat no era sempre en aquell paisatge ossut un adjectiu elogiós. He delicat aquest xic, deien del Ferrer de Viu, que no tenia ímpetu ni múscul per aixecar pesos pesants. He delicada, Ista, deien de la Pilar de Sixto, que encara que vivia en una barraca i només s'alimentava dels ous que li regalaven, se'ls exigia a si mateixa ben ferrats, amb les vores de la clara daurades i cruixents com escuma seca. Ser delicada, va saber ben aviat, no garantia el beneplàcit de la parròquia, ni la delicadesa ni cap de les qualitats ambivalents o poc pragmàtiques molt apreciades en l'entorn que ell havia conegut fins llavors, l'ajudarien a guanyar-se l'adhesió d'una comunitat avesada tant a conformar-se amb l'indispensable com a menysprear la llarguíssima llista d'atributs que allà ens consideraven accessoris. I et pregunto, Ramon, company de la secció filològica, ho he llegit bé, això? He delicat aquell xic? He molt delicada, Ista? Jo t'hauria pres per ribagorçar. Si no et conegués, oi que sí? Mira, diu, esto de Vilaller, com a mínim. Sí, sí, ho has fet perfectament. Quan acabes el llibre, quan acabes de llegir el llibre, hi ha una nota de l'autora molt breu, una sola frase, la qual l'autora agraeix sobre l'ús del ribagorçà oriental en alguns personatges de Dusa. Vull agrair especialment els comentaris del meu nebot Bernat Stop i les consideracions de Ramon Sistac sobre els criteris a l'hora de transcriure aquesta parla de frontera. Com va anar això, Imma? Hi ha poc ribagorçà a la novel·la perquè és només a les converses on alguns personatges que només és la Justa, que li fa com de mare, alguns alumnes, parlen ribagorçà, no la bèstia, perquè se li ha encomanat més l'accent de la part de la plana de Lleida, encara que també és d'allà, etc. Llavors hi ha alguns personatges que el parlen amb trets més marcats. I aleshores, doncs, clar, vaig consultar, doncs, a part de la meva família, un cosí que viu allà, que viuen tots allà, a més, a part de la meva família paterna, i vaig consultar el Ramon, perquè sabia que era, en fi, el gran especialista en les llengües occidentals i amb les de la Franja i amb tota aquella part que ell domina perfectament. Deixa'm dir que va consultar un altre Ramon Sistac, perquè aquest que apareix a la dedicatòria és Sistac amb H, i jo soc Sistac sense H. Com, sí, senyor. Com diu, sí, ma filla, senyor, quan se presenta, diu, soc Helena amb H, Sistac sense H. Doncs, sí. Aquesta maledicció divina que arrosseguem el Sistac. Sí, sí. No sé com va ser, la veritat, perquè jo, a més, jo recordo que sempre pensava, recorda si està quedant sense sac. Ara que t'he fet la dedicatòria. Sí, sí, la dedicatòria és el primer que he anat a mirar, si m'havia posat el cognom. Sí, sí, és igual. Hosti, jo sempre dic que mentre estigui escrit d'una manera mínimament coherent, que d'alguna manera crec que és el consell que et vaig donar. Exactament. Tu em vas donar un consell fantàstic, em vas dir que fes el que em donés la gana, i que mentre hi ha una certa coherència, i això és el que vaig fer, perquè després si parles amb ells, amb els que realment hi viuen i estan tot el dia, de més, amb el tema de la llengua, perquè ells ara tenen, bueno, evidentment, la voluntat de preservar aquesta, la variant dialectal, i pensen molt sobre el tema. No és allò que ho deixin córrer, però clar, no tot ho pensen bé. Els hauríem de fer un cop de mà, o sigui, sí. Perquè
hi ha aquella tendència, per exemple, a dir, doncs, posem-ho tot com sona, no? El qual no té sentit, o posar Jordi, amb tal com ho diuen, la CES no diuen, per exemple, Josep, Jordi, la qual cosa no té per què ser, perquè també entre les variables dialectals de la resta de Catalunya passen aquestes coses, no? Que una mateixa consonant es pronuncia de diferents maneres, segons quina, per exemple, en aquest cas la J, no? Però clar, ells estan per lo seu, de la resta de Catalunya no. Crec que quan te vaig donar aquest consell també hi vaig afegir que facis com ho facis, tothom ho trobarà malament. Perquè, sí, no s'han queixat gaire, més aviat com que, bueno, si algú els hi fa cas, pensa que estan allà en un lloc molt, molt remot, i els, uf, això els agrada moltíssim, vull dir que ja no s'han queixat, no? No, jo crec que... Però segur que tens raó. Bàsicament hi ha un joc, com era d'esperar, un joc de registres, el Ribagorçà apareix en els diàlegs, sobretot en els diàlegs dels personatges ribagorçans. Llavors, jo crec que també vaig afegir una cosa que en definitiva és de pura lògica, que és que el realisme no és bo. El que és bo és la versemblança, no? De la mateixa manera que en l'argument ningú no pixa, ni caga, ni es toca el nas, ni fa coses d'aquestes, doncs, perquè no tindria sentit carregar la narració amb tot això, si és que no té un valor específic per a la mateixa narració, no? Doncs exactament, no es tracta de carregar els diàlegs de trets dialectals, primer perquè no estem descrivint un dialecte, no és l'objectiu, i després perquè seria absolutament il·legible. Llavors, jo crec que saps donar una sèrie de tocs de color que te fan pensar que realment allò és ribagorçà, quan en definitiva doncs és una ficció, perquè això no ho has gravat ni res d'això, sinó que t'ho has inventat, són diàlegs que t'has inventat tu, que per això cobres. I... Sobre la invenció no hauríem de parlar, però aquest és un altre tema. Vull dir, de com es construeix en definitiva el que és la ficció. No? Jo, per exemple, no m'imaginava aquests personatges que provenen de personatges, clar, reals i coneguts, doncs, parlen un català estàndard, no? Podria... Aquesta qüestió de seguida la vaig tenir clara, vaig dir, no, han de parlar... Si em permets, hi ha un punt que dona una mica la clau lingüística de tot plegat. Ho faig també perquè vegis que me l'he llegit. No esperava menys de tu, Rafa. Val a dir que és el meu segon rècord de lectura. Saps aquells dies de tantíssima calor que va fer l'estiu passat, que no venia de gust de sortir de casa? Doncs en un dia i mig me vaig polir tota la novel·la. Hosti. Només recordo haver llegit una vegada més temps seguit, que va ser El nom de la rosa. Me'l vaig llegir en una guàrdia de l'Emili. I fins al punt que no sé si aquell dia va atacar l'enemic o no, perquè... doncs sí, el vaig llegir... Sí, en un dia d'un clima tan advers, doncs li vés a fer una mania terrible, no? No, al contrari, em va servir per fer escapisme, vaja, escapisme tèrmic, no sé si n'hauria de dir així, no? Doncs aquí m'havia agafat una nota que en un moment determinat diu, però de tota la conversa, el que més l'intrigava era l'ús beligerant dels pronoms natres i vatres, incapaç com era d'entendre qui formava part del nosaltres i qui formava part del vosaltres, i sobretot per què. Em penso que és una mica la clau de tot, no? Natres, vatres, l'oralitat, però aleshores la reflexió és sobre el nosaltres i el vosaltres. Em penso que és... magnífic. Però, curiosament, també apareix en una reflexió sobre, o en tot cas, s'aplica també al castellà. Es declarava convençut que aquell any, 1963, seria l'any de la vaga política general,
la Severina va afegir la H a huelga. La paraula vaga només va evocar la Severina la ressonància d'una decepció antiga, etcètera, etcètera, etcètera. És el mateix recurs que apliques quan hi ha diverses llengües. És a dir, la paraula en concret era huelga perquè era una carta en castellà mal escrit, però aleshores la reflexió sobre el concepte vaga. Te diré, en tot cas, pregunta'm quines són les coses que em grinyolen. Ja t'ho pregunto jo. Estan donant molt poca feina, Ramon, quines coses et grinyolen? Poques. Hi ha algun cas que hi apareix en el diàleg algun subjuntiu en i que és inversemblant, no? Però suposo que és que s'ha escapat. Senzillament s'ha escapat. En el ribagorçà. Sí, sí, en les frases en ribagorçà hi ha dos o tres subjuntius en i que suposo que s'han escapat. No ho sé, això és culpa del cosí, perquè diguéssim, dels diferents cosins, perquè realment hi havia alguna cosa d'aquesta que hi ha... Clar, tu em diràs, perquè si no hi ha corpus normatiu, clar, no hi és, i com que no hi és, allí, per exemple, a veure, hi ha gent que parla d'una manera o que fa servir determinats termes d'una manera i d'altres que els fa servir d'una altra. Sí, sí, és evident. I no hi ha dues persones que parlen igual ni una mateixa persona parla igual. Per exemple, alguns, o sigui, em va costar dilucidar realment qui fa servir natros i qui fa servir natres. Natros és més, no, de la Plana, de Lleida, però realment ells en general diuen natres. Però n'hi ha que no. Llavors, clar, i com que tu m'havies dit fes el que vulguis, doncs ara m'ho sigui. Això és molt agraït, no? Dic fes el que vulguis i a sobre et posen els agraïments. Sí. No, després hi ha una altra cosa, que aquesta sí que em grinyola més, però també t'haig de dir que no sé com s'hauria de solucionar. Segurament no es pot solucionar perquè afectaria la narració. Que és que, a veure, una part... també passa a l'Empordà. I, en canvi, no hi ha empordanesismes. És a dir, perquè en un cas els uns estan marcats dialectalment i els altres no. També ja dic d'entrada que llavors faries una mena de pastitx. Perquè no hi ha ningú que parli empordanès. Ella viu en un ambient absolutament clos. El pare, la mare... que no són d'allà, la mare és de Lleida, etc. El López, que parla castellà, ella no troba ningú, diguéssim, no socialitza. Ella quan comença a socialitzar és quan va al poble, quan va al poble de Dusa. Hi ha una referència, però, a l'empordanès. Sí. Diu, el doctor Flos va començar a visitar-la durant la glaçada negra del febrer del 56. A qui en diuen la fred, en femení, li va dir la mare. Però ell no és... Però a mi m'agrada més com ho dèiem a Lleida, lo fred de Ponent. Sí. No, de tota manera, ja t'hi dic, aquí el protagonisme és, també el protagonisme narratiu és del ribagorçà. És sí. El que d'alguna manera dona el color a la cosa, no? Però sí que hi ha, en canvi, realisme en aquest llarg epíleg, quan, per exemple, la Severina utilitza formes de parlar de la seua neta. És igual. De tota manera, em sembla que està molt ben resolt. Ja ho dic d'entrada. Què més vols que et pregunti, Ramon? Pregunta'm, per exemple, què és... Però això ja no és tant des del punt de vista lingüístic. Què és el que més m'ha interessat de la novel·la? Què és el que més t'ha interessat de la novel·la? Doncs mira, me la vaig llegir a part pel fet que m'hagués fet consulta sobre això i ja, evidentment, això ja me la feia atractiva, però també, a priori, ja havia llegit algunes coses de Lima i ens havíem conegut, però jo crec que Lima és una mena de companya temporal, en el sentit que som de la mateixa telerada, de la mateixa fornada. Jo sóc un any més vell.
suposo que se'm nota l'experiència, sobretot. I d'altra banda, doncs, també compartim una sèrie de coses de biogràfiques, per dir-ho així. Ella és nada a Lleida, crec. Jo sóc un lleidatà d'adopció. Tots dos tenim arrels ribagorçanes, ella de l'extrem nord i jo de l'extrem sud del món ribagorçà. Vull dir que hi ha una sèrie de coses que ja de principi me la feien interessant. Però, sobretot, al llarg de la novel·la, i encara que pugui semblar curiós, m'hi he sentit una mica identificat amb el personatge de la Severina, malgrat les lògiques distàncies. A veure, tant tu com jo, anys amunt, anys avall, pertanyem a la generació de la canalla de l'escola. Sí, més o menys. Més o menys. Però jo també vaig experimentar la sensació de baixar de la Figuera o de venir de l'Hort o de baixar de la Vall d'Aran o de venir d'Arbeca. La idea aquella que de cop i volta descobreixes que hi ha tota una sèrie de coses que t'han amagat. M'estic referint, evidentment, a la qüestió política. En el meu cas, no perquè hi hagués cap codi de secret, sinó més aviat perquè directament m'havien mentit. Mentir. M'havien donat versions extraordinàriament subjectives de les coses. Deixem-ho d'aquesta manera. Que després, de gran, vaig descobrir que eren directament mentides. I llavors va ser també, en certa manera, doncs, això, una mena de flop. Descobrir de cop i volta que les coses eren diferents del que m'havien dit. Vull dir que en això tinc una certa identificació. També la timidesa, per exemple, que em va torturar la joventut. Jo crec que la Severina, més que timidesa, és al límit de la síndrome d'Asperger, gairebé, no? Vull dir, que avui dia hauria anat al psicòleg i, en canvi, llavors, doncs, anaves fent. Exacte. I al final, sí. Vull dir, o t'espavilaves o... Al final apuntes un punt d'autisme amb la Severina, no? Sí, és a dir, no vaig voler, per exemple, utilitzar aquest terme una mica també per respecte als diagnòstics, no? Perquè com que ara ens acostumem també a dir de tot, no? Llavors, bé, és una timidesa extrema, no? Que avui segurament doncs, seria preocupant pels pares, etc. Però bé, ella té recursos per sortir-se'n. Això és una cosa que em fa pensar molt respecte a l'educació d'ara, no? És a dir, com que entre que els tenim super sobreprotegits i a més tenen tota classe de professionals al seu voltant que ràpidament els agafaran per qualsevol petita distorsió del comportament o per qualsevol problema que hi hagi, clar, aquests recursos tampoc es generen tan fàcilment, es generen si els necessites, no? I nosaltres segurament vam necessitar més, i els nostres pares ja no cal dir-ho, no? Dius, del que els necessiten. Concretament dius tendència autística, dius al final. Val. A l'epíleg. Doncs mira, no. Sí. Això és a l'epíleg, veus? Sí. Val. És que durant la novel·la, jo sé que no... No, la novel·la no diu... A l'epíleg, efectivament, dones, perquè estem... Dones pistes sí. De com és ella, però sí. No pas... Abans he llegit aquell fragment que parlava de Delicada, que ella feia tota aquella anàlisi. Hi ha un altre fragment, molt al principi, sobre vici, que parla dels vicis i també reflexiona sobre... De fet, és la pàgina 11. Com que d'una banda el vici la treia i de l'altra es preocupava de fer servir les paraules amb propietat, es preguntava sovint si aquesta compulsió lectora entrava dins de la categoria de vici. Segons podia llegir el diccionari, el vici és una disposició o apetit del qual no ens podem abstenir. I en aquest sentit li semblava que la seva mania lectora encaixava en la descripció. Aquí tu, d'alguna manera, estàs posant de relleu que les definicions del diccionari no sempre coincideixen amb el que volem descriure. Nosaltres que ens trenquem les banyes intentant descriure les paraules i resulta que dins de vici podria entrar la lectura, no?
Podria, això ja és un... Clar, per què no? Podria, no perquè... A veure, ja, el diccionari ara no sé exactament quina definició dona de vici. La vaig mirar, clar, en el moment. Però... o a la novel·la em sembla que hi és. Te la busco, te la busco. Sí, demà. Disposició... Habitual a les coses contràries al bé de la llengua. Doncs ja hi som. De, clar, a les coses contràries al bé, que és el bé, que és el mal. De, en clar, fi, és una definició antiga, vostre... eh? Aquesta definició l'haurem de revisar. Eh? No. L'haurem de revisar. Si vols te la canviem, tu em mos dones una alternativa. No, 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 doncs... no. Només falta que ja posem la lectura al nivell del bici de temps, per acabar de... Bueno, potser seria una solució, eh? Exacte, que entrés al diccionari. Seria la manera d'interessar. La Severina, tu a través de la Severina fas moltes reflexions sobre la llengua. Algunes les has esmentat el nostre president al començament, quan parla del llegir i de totes aquestes coses. I parles d'aquests tres objectius que ella es posa a la vida, ho esmentes al principi, després ho tornes a esmentar al final. Ella diu que estudia... Diu, amb la nova necessitat de fugir, s'adonava que aquells estudis li podien ser útils per aconseguir les tres coses que demanava el futur. Una casa pròpia, una finestra des d'on veure nevar i un poble on conèixer el mínim de gent per poder considerar-se una persona normal. I tot això, tota l'estona, tu, no sé si d'una manera conscient o inconscient, has parlat de Lladal, a Lladal. Tu ho tens molt present perquè hi tens aquest nebot, aquest que es diu Espot o cosí, no sé què és, perquè has parlat de tota la família. Però abans en Jordi Mir, Jordi, preguntaves una cosa sobre Dusa, sobre Pontes. Pregunta-ho, sisplau, que ha estat el faristol? Sí, sí, perquè si no... Ara et porten. Que ve la Lluís amb un micròfon. És que si no, no et veuran... Te porten lo pirulí. Els que et mirin, els que ens sentin... aquests, quants eren, Màrius? Ara mateix. Doncs aquests... Molt bé, perdoneu bé, ja que surt el Magí amb aquesta consideració d'un comentari que hem fet abans. Jo crec que aquesta novel·la s'incorpora en aquest corpus que jo crec que té gruix ja de les obres que es concentren en el català nord-occidental i que pretenen aleshores deixar-ne constància a través de dues coses. Una, de la que molt bé ha encertat a dir el Ramon, que és de deixar constància de la característica lingüística de la zona, sigui pallaresa, sigui ribagorçana o a mig cavall de l'un i de l'altre. I aquí, doncs, és dificilíssim, com tu dius, s'ha de fer en una certa beligerància perquè la transcripció oral matemàtica de lo que diria cada un d'ells, que cada un la diria una mica diferent, que aquest és el gran problema, perquè en aquest cas un de Dusa, amb la localització que més o menys li tenim admesa, i un altre de Barruera, per exemple, i aquí podem dir el nom concret, doncs ja tindrien moltes coincidències, però ja no cap igual. I a l'hora de deixar-ho escrit, encara és pitjor, perquè aquí, per exemple, hem vist sovint com queda escrit, grafiat, el verb és amb E, que seria discutible perquè en algunes d'aquelles mateixes zones i persones d'aquelles en diuen E, també sense la S. Bé, ja seria inacabable. Aleshores, prescindir d'aquesta S escrita és una connotació que es dona concreta al tipus de text. Però, en canvi, paral·lelament allí, només cito aquesta com una circumstància de la dificultat que tindria de deixar ben reflectit aquest problema, és que, per exemple, en alguna ocasió diu un ribagorçà, en un moment determinat, em sembla, de la novel·la, que ha descrit altre, quan suposo que allà tothom diu altre. No, no diu, n'hi ha un altre que no sap el que es diu, el que sigui, però no un altre, i la L hi és. Per tant, això... Em sembla perfecte que hi hagi aquesta flexibilitat i que el lector, que no sigui ni d'allà, es quedi convençut de que li ha del realisme, de que l'han situat en un lloc real i amb unes característiques concretes de la gent que hi viu. Per tant, això resolt i fet. Ara, aleshores, una altra de les coses
que connoten aquestes obres és la localització, que en diria jo. Que aleshores s'ha procedit de maneres diferents pels diversos autors que ho han tractat o que ho han posat en evidència. No en citaré cap perquè me'n descuidaria bastant, déu-n'hi-do de les obres que hi ha en aquest sentit, però que aleshores doncs, hi ha qui localitza més noms de lloc, qui amb un que no sigui d'allà, també torno amb això mateix, per uns que en tinguin procedència, com jo mateix, ja és més complicat perquè vols fer elucubracions sobre si es refereix o no es refereix allí o més amunt o avall, o allò és inexacte perquè no, bé, això ja seria difícil. L'autor té la llibertat absoluta de situar el lector allà on li convingui i on vulgui. Ara, aleshores, a l'hora de posar-hi topònims, és clar, els topònims són molt sagrats, els topònims són on són i no els pot... Amb un topònim determinat no hi ha cap autor que el pugui situar en una altra banda. Aquell topònim és allí per dret propi des de fa 1000 anys, o 2000, i per tant doncs ja no hi ha remei. Però llavors es juga amb aquesta cosa d'haver-hi topònims que ajuden a situar-te on seràs i en canvi d'altres que són imaginatius, vaja, que són suposats o inventats. Ega li va dir que fes el que li donés la gana. Sí, i ho ha fet, i ho ha fet. I ho ha fet, i si tothom se situa en els pobles que més o menys queden situats allí, i després doncs, no és capaç, per la condició que sigui, d'arribar a deduir o a imaginar-se, suposant que ella ho sàpiga i no ens ho vulgui dir, on és Pontes, doncs mira, ens quedem amb aquella intriga que la novel·la és més interessant i que tot plegat l'autor ha sabut... suggestionar-nos, ens ha sabut captar, ens ha sabut atreure, cosa que crec que és el valor que han de tenir totes les novel·les de base i que la Imma, en aquest cas, jo crec que ho ha complert perfectament. Per tant, jo crec que s'incorpora, jo personalment, i ara ho dic sense més, s'incorpora, però d'una manera absolutament notable en aquest corpus que dic de grans novel·les que tenim ja situades en aquella àrea. No sé si... Jordi Mir, de Tremp, del Pallars. Sí, sí, trampolí, sí. Que no ho hem dit. Imma, digues. Dusa, Pontes. Dusa havia de ser, com que és un poble imaginari i no una guia de viatges, no diguéssim, doncs Dusa havia de ser un nom imaginari i faig, o sigui, Dusa i Pontes, que són els llocs on es localitzen més coses o més gent i no volia esmentar pel seu nom real perquè són una construcció fictícia. La resta és veritat que sí, que estan localitzats alguns pobles, els que hi són i alguns que ja ni existeixen, però aquí vaig tenir dubtes, no?, de si triava un poble, per exemple, que ja no existís per posar, però no volia barrejar en aquest sentit la realitat amb la ficció, no?, d'un poble realment imaginari. La imaginació de la ficció, que és un tema en el que últimament penso moltíssim, no?, i intento reflexionar molt, d'on surt i cap a on va i d'on s'origina i com la reubiquem avui que ja no sabem quina és la distància o els límits entre ficció, confessió, autoficció, etc. I aquest poble concretament sorgeix de dues realitats, com tota la ficció. Una és la necessitat de que hi hagués el pont, que és el pont efectivament del poble real, que és Vilaller. El pont hi té un significat de molts tipus a la novel·la i és un pont que jo havia travessat amb el meu pare quan era petita, però va desaparèixer el 62, de manera que havia de ser molt petita, i jo ho recordo perquè ho sé i perquè la meva mare, bueno, perquè no ho recordo, però és un record d'aquells que te'l van explicar els pares i després te'n recordes. I llavors aquell any 62 se'n van portar la meitat i el pont segueix allà exactament, cosa que em sembla un símbol interessant també del caràcter de la muntanya, no? I un símbol per mi molt interessant. Altres el consideraran desídia, diguéssim, i a mi em sembla una mena de fatalisme que accepta que el pont allà continua i no s'ha tocat. Bueno, s'ha fet una altra, clar, però... aquesta és una. I l'altra imatge que conformava això és que tot el que conformava aquest poble, és a dir, la gent, havia de ser un poble petit i un poble que reunís les anècdotes que jo havia escoltat tantes vegades a parlar a la part de la família materna
la part femenina de la família materna, mare, tieta, àvia, que totes havien sigut, eren totes originàries de la part de Girona, del Berguedà i del Ripollès, és a dir, anaven d'un lloc a l'altre, perquè la meva família sempre va anar d'un lloc a l'altre de Catalunya, i quan van demanar plaça van demanar-la a l'altra punta dels Pirineus, que era l'Alta Ribagorça. Allà llavors la meva mare hi va conèixer el meu pare, que sí que era d'allà. I d'aquí, doncs, aquesta construcció fictícia de Dusa i les realitats que li corresponen. Però així és, no? I amb això jo crec que els autors fan servir molt diferents, no, Isabel? Molt diferents... N'hi ha que, per exemple, el poble principal hi posen un nom fictici i a la resta no, n'hi ha que tot, ni n'hi ha que no. Vull dir que és una qüestió ja de la llibertat que tenim els escriptors de ficció. No? I ara et pregunto, Imma, has trobat a faltar eines per consultar coses de llengua? Això és per posar-nos deures a nosaltres. Sí, a veure, jo sempre... sí, sempre... a veure, s'ha de partir d'una base, que jo he tingut una infància, una adolescència, una joventut totalment diglòssica, com tots els que... Jo vaig ser l'última generació que va ser educada a l'escola pública i a l'institut públic en castellà. No, l'únic català que jo fins llavors vaig veure escrit, perquè clar, a casa, òbviament, parlàvem català tothom. L'únic català que jo vaig veure escrit, curiosament, com que tenia convalidat el francès per ser més o menys bilingüe i haver, en fi, i haver estat amb el Magre tota la vida a l'Aliança Francesa, aleshores me n'anava a la biblioteca i allà vaig descobrir la literatura catalana. És a dir, quatre llibres que hi havia, perquè era l'època de la... encara no havia mort Franco, era just en aquell moment, jo feia batxillerat quan ell va morir. Per tant, aquesta diglòssia, cada cop penso més en això, no? I en... Les situacions diglòssiques han estat molt diferents en aquest país. Darrerament, quan he fet les trobades del Premi Òmnium, ha sortit el tema, no? I veies persones de la mateixa generació o de partir de l'edat que tinc jo i més grans, no? Amb unes situacions completament diferents, no? I que a més es barallaven entre elles, no? Però és que tu, si haguessis volgut, podies no sé què, o llegir, i l'altre dient... És a dir, en aquells moments es va donar una situació molt més heterogènia, jo crec, que el que tenen ara. És a dir, ara tenen el que tenen, és a dir, però tenen la immersió lingüística i per tant a l'escola saps més o menys d'on ve el nano i quines possibilitats ha tingut. Aleshores, això va fer que jo podia, lògicament, estava infinitament més còmode començant a escriure ficció, perquè la ficció requereix un llenguatge molt de la intimitat en castellà, perquè era tota l'educació que jo havia tingut i els llibres que havia llegit eren en castellà. També es donava la circumstància que si el meu pare va morir quan era molt petita, als 7 anys, llavors si hagués viscut ell, que era molt entregat a la causa, diguéssim, hauria buscat més recursos per mi, etc. La meva mare en tenia prou amb sobreviure i, no, i, estava, i per tant... diguéssim, jo no vaig ser empesa a tenir més recursos en aquest sentit com podria ser-ho una altra persona que té, a part era Lleida, doncs era, bueno, el tipus d'escolarització que vaig rebre era aquesta, però em consta que el meu pare tenia la idea d'alguna escola que tenia més cura amb aquest tema de la llengua, per exemple. Llavors, a partir d'aquest moment et poses a escriure i penses, en castellà m'hi sento molt més còmode. Doncs no, a mi no m'importen els reptes, m'agraden, doncs val, escric en català. Però realment, de vegades penso que els escriptors de la meva generació i més grans doncs han fet un esforç del qual no es parla mai, no? Però que hi és. I que hi ha moltes coses doncs, que efectivament no tens la seguretat que tens quan has après una llengua com l'aprens a l'escola, no? I com l'aprens a les edats que l'aprens. I a partir d'aquí tot és doncs, constantment buscar i buscar i buscar i aprofitar la magnífica feina que feu, perquè en definitiva és això i cada vegada es troben més recursos i això és molt d'agrair, perquè en trobo molts més, em trobava molt més limitada fa anys i després vas trobant cada vegada més coses i cada vegada... Per tant, en aquest sentit, jo diria que si em preguntessin si m'ha limitat decidir escriure en català, doncs contestaria en part sí i també no, perquè és un repte i perquè t'obliga també a buscar i buscar.
O sigui que aquesta és la qüestió. Molt bé, moltes gràcies. Ens ha posat un altre deures, perquè al principi, quan definies la Severina, has dit no té filtre. I filtre tampoc la tenim ben definida en aquest sentit. I per tant, la mal apunto per la lexicogràfica per introduir-la. Encara us en posaré una altra, perquè no, com ho teniu, lo del lo? El lo? Sí. Ara obrim un meló. Tant l'article... Ara podem fer unes jornades, eh? Podria... Així no dic bé. Tant l'article definit masculí com el neutre, sí, sí. No? que és tan interessant per en el llenguatge conceptual. No avança la cosa. No avança gaire, no. No avança gaire. Molt bé. Sembla que hem dit tot el que havíem de dir. Segurament podríem estar-nos moltes més hores, però ho deixarem aquí, que ja s'ha fet tard. Si hi ha alguna pregunta urgent, si no, ho matem, eh? Que són gairebé 8:15. Sí? Ho deixem aquí, president? Ens dones permís? Doncs moltíssimes gràcies, Imma, Ramon. Gràcies a vosaltres. President. I a tots vosaltres també.